Capo Town Navis és una exposició, producció de la Diputació de Barcelona i del Museu de Granollers. I farem un passeig pel món del joc i de les joguines a través de tota una sèrie de vitrines i d'objectes que sobretot venen de l'arqueologia. Trobarem objectes del món ibèric, romà, medieval i fins i tot modern. A través d'aquestes vitrines veurem tota una sèrie de jocs, però ens podríem fixar també en el nom de l'exposició, Capo Town Navis. Què vol dir? Es tracta d'una locució llatina que vol dir a cara o creu. El que passa que abans, a les monedes romanes, hi havia el cap, caput, i una nau a l'altra banda, per això li diem navis, i el joc va agafar el nom de Capo Town Navis. Al llarg de la història ha anat evolucionant i com que les monedes medievals hi havia una creu a l'altra banda, ja vam adoptar el nom de cara o creu, però el nom vindria d'una moneda romana. Doncs aquí podem veure la moneda romana del Capo Town Navis. A la banda de la cara hi tindríem el retrat del déu Janus, un déu romà molt antic, que tenia dues cares, una que mirava al futur i l'altra que mirava al passat. I a la banda de la nostra creu, diguéssim, hi havia una embarcació de guerra romana, com podeu veure aquí, on diu Roma. I aquí hem preparat un àmbit específic de Mataró i de les col·leccions que guardem al Museu de Mataró a les reserves. Ho hem dividit en 4 àmbits, un àmbit amb objectes de l'època ibèrica, l'època romana, l'època medieval i l'època moderna. Com podeu veure, aquí tenim una bala de joc d'època ibèrica que ve de la necròpolis del Turó dels Dos Pins, de Cabrera. Després hem fet una selecció molt bonica d'objectes de joc romà, amb daus, fitxes. Podeu veure el detall de les fitxes romanes d'os, com estan treballades, les de vidre, les de pedra i fins i tot aquests daus d'os tan ben treballats. A l'època medieval hem seleccionat els daus, així podem comparar també com eren els medievals i els romans, i també hem trobat una peça molt interessant, que és un tauler de joc, del 3 en ratlla. I finalment una peça de dòmino molt curiosa, que és més moderna. I finalment a l'exposició també trobareu un espai que podríem dir de jocs virtuals. A través d'un codi QR podreu accedir a una pàgina online on s'expliquen tota una sèrie de jocs antics i fins i tot hi podreu jugar una partida.